El nostre viatge compartit. Plena Inclusió és un moviment associatiu que representa persones amb discapacitat intel·lectual o del desenvolupament a tota Espanya. Ajudem a cadascuna d'aquestes persones i a la seva família a tenir el seu propi projecte de vida. Una vida de qualitat que valgui la pena viure. També actuem per aconseguir una societat justa i solidària, on totes les persones siguin ciutadanes de ple dret, estiguin incloses i tinguin les mateixes oportunitats. Som 140.000 persones amb discapacitat intel·lectual o del desenvolupament, 235.000 familiars, 40.000 professionals i 8.000 persones voluntàries, que ens agrupem en gairebé 1.000 associacions i 17 federacions a tot Espanya i Ceuta i Melilla. Durant el 2015 vam imaginar junts un futur compartit, amb la finalitat de poder emprendre un llarg i apassionant nou viatge. Potser no ho recordes, però si d'una manera o altra formes part de Plena Inclusió, és probable que en la teva associació o en alguna trobada et reunissis amb altres persones amb discapacitat, familiars, professionals o persones voluntàries per pensar en el futur. Recordes allò que vas aportar? Ara podràs veure els seus fruits. Junts, ens hem marcat una ruta comuna, un pla de viatge per als pròxims anys. El primer que hem fet ha estat marcar-nos uns horitzons que volem assolir. Són nou horitzons relacionats amb la vida de les persones amb discapacitat i les seves famílies, la vida i el treball en les nostres organitzacions, la societat que volem aconseguir i els aliats i companys que ens acompanyen en el camí. Quines coses volem aconseguir? La plena ciutadania de les persones amb discapacitat. Que cada família tingui suports particulars, siguin quines siguin les seves circumstàncies. Un marc jurídic capaç de garantir la igualtat, la inclusió i la dignitat de totes les persones. Més treball en xarxa i més aliances amb el nostre entorn. Millorar com a organitzacions, transformar-nos, adaptar-nos, innovar, aprofitar les tecnologies. Un canvi i relleu generacional a les nostres organitzacions. Més i millor visibilitat i imatge social. Poder compaginar adequadament la nostra defensa de drets amb el tipus de suports i serveis que oferim. Una major coordinació i acció conjunta del nostre moviment associatiu. Junts també hem identificat els camins o carreteres que ens portaran cap a cadascun d'aquests horitzons. A aquests camins els hem anomenat els nostres reptes de futur. Els horitzons i els reptes per arribar-hi configuren el mapa del nostre viatge. Ara bé, per orientar-nos també necessitem tenir brúixoles que ens ajudin a mantenir el rumb i no desviar-nos. Aquestes brúixoles ens indiquen els punts cardinals. El nostre nord és la nostra missió, el que volem aconseguir per a les persones amb discapacitat i les seves famílies. A l'oest hi ha la societat. A l'est, el treball conjunt de les nostres organitzacions. Al sud, els nostres recursos i capacitats. Finalment, el nostre pla de viatge també estableix els anomenats grups d'expedició. Són equips formats per persones de les nostres organitzacions i també de l'entorn, que ens ajudaran a explorar els reptes de cada horitzó i s'avançaran per indicar-nos la millor manera d'arribar-hi. Les persones amb discapacitat intel·lectual o del desenvolupament, les seves famílies i les organitzacions necessitem avançar junts i emprendre aquest viatge cap a la plena inclusió. El nostre viatge també és el teu. Moltes gràcies per traçar el camí i seguir construint la plena inclusió.